Els treballadors de les mines de Sallent han organitzat una jornada de vaga de 24 hores aquest dimecres per exigir que es garanteixin tots els llocs de treball davant la incertesa que planteja la sentència judicial que obliga a paralitzar els abocaments al Ronam del Cogulló. Els treballadors han entregat un manifest en defensa de la mineria i també dels llocs de treball a l'alcalde de Sallent, David Saldoni, i tot seguit s'ha iniciat una marxa lenta de vehicles fins a Manresa per entregar el mateix manifest a la delegació del govern a la Catalunya Central, Laura Vilagrà. Primer hem estat a l'Ajuntament de Sallent amb l'alcalde, amb el senyor David Saldoni, i li hem llegit un manifest i hem estat conversant amb ell. Ell ens ha explicat la seva visió i com ho veu la problemàtica. Llavors ell està una mica amb la nostra línia de que encara no està definit el tema del 30 de juny i el tenim una mica a l'aire. Segons els sindicats, el seguiment de la vaga ha estat del 100% de la plantilla, formada per 280 treballadors. El 30 de juny és la data límit per continuar abocant Ronam Salí al Cogulló de Sallent i, de moment, quan només falten 3 setmanes per arribar a aquesta data, no hi ha cap solució sobre la taula. Fins ara hem fet una sèrie d'accions buscant l'apollo del territori. Sembla ser que el territori no estava molt per la labor de nosaltres. A la Generalitat hi havia un sentiment potser que no era el que més ens agradava a nosaltres. Tot això amb feina que hem fet des de tot el comitè, tant de Súria com de Sallent, tota la feina que hem fet, ens ha portat a que, bueno, la Generalitat sembla que per una part està amb nosaltres, però sempre amb coses volàtils. No tenim encara res que ens dongui o que sigui ferm de que no es perdrà ni un lloc de treball ni res. L'Ajuntament és qui, el dia 3 de juliol, el primer laborable després del 30 de juny, hauria d'ordenar el cessament de l'activitat en cas que Iberpotash continuï abocant, ja que es tracta d'una sentència urbanística. L'alcalde David Saldoni ha explicat que, en funció de com es desenvolupin aquests darrers dies, és a dir, de si el jutge accepta a tràmit l'incident de sentència i de si el Parlament aprova la moció, l'alcalde de Sallent no descarta no actuar d'ofici i no haver d'ordenar en cap moment el cessament de l'activitat.